Bon dia. En primer lloc, donar les gràcies al Col·legi de Metges de Barcelona per haver-nos donat l'ocasió de presentar iPediàtric i per haver-la seleccionat. Vinc acompanyat avui també amb un dels doctors que va desenvolupar la part de tot el contingut mèdic, o sigui que també cediré la paraula perquè pugui explicar una mica el que és l'apartat de símptomes. iPediàtric és un consultori pediàtric per a mares i pares amb nadons de 0 a 12 mesos que pretén ajudar-los a avaluar els símptomes que presenten els seus fills. La idea, l'objectiu, bàsicament era oferir una eina a les pares perquè poguessin aprendre o interpretar o avaluar els problemes que presentaven els seus fills. I bàsicament us ensenyo una mica com és el funcionament de l'aplicació. Hi ha 6 mòduls, un és el diccionari, que és una llista endreçada alfabèticament, on hi ha unes 126 patologies amb una petita descripció, per exemple, que és una afta bucal. Una afta bucal, doncs, una petita descripció i el tractament a casa. Després tenim un altre mòdul, que és el de desenvolupament, que és un altre llistat, hi ha 3-4 apartats amb un llistat també ordenat cronològicament que permet anar advertint al pare del que és el que ha de fer el fill o què és el que ha d'anar assolint a nivell psicomotor. També hi ha un control de vacunes i control de consultes pediàtriques. Es poden anar marcant per veure si les ha assolit o no. Llavors també es basa en un sistema d'alarmes que l'aplicació et va avisant si hauria d'haver assolit o no aquesta fita. Després hi ha un altre apartat de gràfics que permet dibuixar la corba de creixement, tant de longitud com de pes, a base d'introduir les dades. Tot això es pot compartir també amb redes socials, per correu electrònic amb el metge. Després, aquí tenim la fitxa del nadó, que per començar a fer servir l'aplicació és imprescindible donar-la d'alta al teu fill, perquè l'aplicació necessita les dades per començar a funcionar. Tenim aquí una part que és un anecdotari, que també permet escriure coses que li van passant al nen, i alhora les pots enviar per correu al pediatre si és algú que et preocupa. L'apartat de símptomes és el que presentarà el Juanjo. I després, com a novetat, aquesta és la nova versió que hem tret ara al mercat perquè nosaltres, així com el doctor Serrano no té l'aplicació amb Android, nosaltres hem cregut que hem d'ampliar el mercat i al principi era una aplicació només de pagament i ara l'hem convertit en una versió freemium. Hi ha una part de contingut gratuït i una part de contingut de pau, no? Hi ha una sèrie de limitacions. L'apartat de serveis el que permet fer ara fins ara és donar d'alta el teu nadó, recuperar les dades, poder fer còpies de seguretat per si perds el dispositiu, perquè ens vam trobar que la gent ho reclamava, i després connexió directa amb el nostre blog, amb les redes socials i amb la intenció d'algun dia, si alguna empresa que vulgui col·laborar, poder incloure-la aquí a l'apartat de serveis. Llavors, l'apartat dels símptomes, que és l'apartat més important, el cor de l'aplicació, m'agradaria que l'expliqués el Juanjo, que és un dels que va desenvolupar tot aquest sistema, que és bàsicament un triatge. Hola, bon dia. Moltes gràcies per haver-nos convidat a presentar la nostra aplicació. Soc el doctor Juanjo García, soc pediatre i treballo a l'Hospital Sant Joan de Déu. Com ha dit el Ramon, aquest és l'apartat del consultori, que diguem que és un dels trets diferencials d'aquesta aplicació. Bàsicament, podríem resumir, jo crec que té 3 característiques fonamentals. En primer lloc, no és una eina diagnòstica, això s'avisa als pares quan obren l'aplicació i quan han de registrar el seu fill. Nosaltres deixem aquest tema al pediatre, que és que veritablement a qui li toca fer un diagnòstic. En segon lloc, si no és una eina diagnòstica, què és? Doncs el que és bàsicament el que davant d'un signe o un símptoma que té el fill de l'usuari, no? El que fem és classificar el nen amb uns graus de prioritat de visita. Llavors es prioritza d'una forma gràfica, amb un vermell, amb un groc o amb un verd,
en funció de si la prioritat ha de ser immediata, ha de ser preferent o pot esperar a la propera visita. I això com ho fa? Tampoc ho fa de forma aleatòria, sinó que ho fa bàsicament basat en una eina que és l'eina que nosaltres habitualment utilitzem als serveis d'urgències pediàtrics, és a dir, amb un sistema de triatge estructurat. I en tercer lloc, et permet també uns consells mentre estic esperant la visita al pediatre. Aquí veiem, per exemple, doncs els símptomes, podem veure amb un exemple, com per exemple, doncs, dic diarrea, sempre em fa la pregunta si té febre o no té febre, perquè és un dels punts fonamentals que ja sabeu que els nens, doncs, és molt freqüent, al primer any de vida tenen febre, podem dir-li que no. Llavors em diu, abans de valorar la teva consulta, doncs vull que miris alguna d'aquestes coses, si és molt poc, si està molt irritable, si té mal aspecte, si no somriu, bueno, bàsicament són el que ens faria que el pacient automàticament quedés classificat amb un criteri d'urgència i per tant ja no caldria continuar preguntant, no? Això funciona, els sistemes de triatge doncs, funcionen igual en els hospitals, en continuar fent més preguntes, doncs, en aquest cas doncs, li hem dit que no té això, ha vomitat 3 o més vegades, li diem que sí, bueno, doncs ens diu que en aquest cas és convenient que contacti amb el seu pediatre o que acudeixi al servei d'urgències. Puc trucar. En aquest cas podria trucar al pediatre si el tingués introduït, ara aquí no tinc el número, o si no trucar al 112, o si no tinc una sèrie de consells, per exemple, doncs podem veure què és els vòmits, no? Els vòmits en les seves característiques i el tractament a casa que s'ha de fer mentre espero la visita del pediatre. No? Puc consultar altres, per exemple, les aftes vocals, té febre, doncs li dic que no, posem que no té cap d'aquests signes que m'ha dit, posem que no puede comer nada, doncs diem que sí que pot menjar, continua la consulta, imaginem-nos que no té cap d'aquests símptomes tampoc que surten aquí. Teniu un minut. Doncs, mal classificat, doncs, en principi és un tema a comentar pel pediatre, però no cal que el visiti de forma urgent. Sí que puc mirar quina és la definició en aquest cas de les llagues, de les aftes, no? I el tractament en casa. En principi, això és el que volíem presentar, dir que estem validant aquest consultori, l'estem validant doncs, de forma científica, comparat amb el triatge que fem a l'hospital, en breu suposo que podrem disposar dels símptomes, i per últim també dir que l'aplicació actualment doncs, està disponible en 6 idiomes, català, castellà, anglès, francès, alemany, italià, i bueno, i aquest és el començament. Moltes gràcies.